veïnes i veïns de casinos. Esta setmana me dirigisc una vegada més a vosaltres per a donar-vos les últimes dades respecte a l'anàlisi de les aigües residuals del poble de Casinos. Com ja sabeu, l'Ajuntament està pagant aquests anàlisis per a detectar la presència de coronavirus a les aigües fecals i això ens pot donar un indici de com pot evolucionar la malaltia en Casinos. Ahir es va fer una mostra de les aigües residuals per part de l'empresa Egebasa, a instància nostra. I els resultats continuen sent positius. Concretament, tenim una presència de Covid de 170.109 restos genòmics per litre. Això què vol dir? En relació a la setmana passada, la concentració de coronavirus a les aigües del poble ha baixat. Val? Ha baixat un 40% respecte a la setmana anterior. Un 40%, això què significa? Que no hem de baixar la guàrdia. L'Ajuntament va continuar aquests anàlisis en les pròximes setmanes, val? Per a tindre un diagnòstic del Covid a Casinos. En aquesta baixada del 40%, això vol dir que encara hi ha Covid al poble, per tant, pot ser que hi hagi asimptomàtics que no manifesten la malaltia i això apareix també en aquests anàlisis, més els casos que han anat apareixent aquests pròxims dies. Dir-los també que per part de l'Ajuntament s'està col·laborant amb els llauradors perquè a partir de la pròxima setmana continuen les desinfeccions massives. Esta setmana no han pogut haver aquestes desinfeccions a causa d'aquests dies de pluja que hem tingut al poble. D'una altra banda, la setmana que ve els cursos municipals i l'aula de respir continuen tancats perquè encara tenim presència de Covid a les aules residuals i pensem que hem d'evitar els desplaçaments innecessaris. S'ha d'evitar la mobilitat innecessària. I en aquest sentit, també com a novetat, a partir de dilluns que ve, implantarem, com s'està fent ja a molts ajuntaments de les nostres rodalies, com per exemple Villar, implantarem la cita prèvia en l'Ajuntament. Què vol dir això? Que a partir de dilluns, si vostès volen tractar qualsevol tema en l'Ajuntament, hauran de cridar al número de telèfon que se vos enviarà ara per bando en funció de la matèria. I ahí el treballador corresponent vos donarà una cita determinada. Amb això el que es pretén és massificar el que és l'Ajuntament, perquè hem comprovat en les últimes setmanes que hi havia moments durant el dia on hi havia molta concentració de persones i estem en una situació excepcional i espero que entenguin que hem de limitar els moviments. Per això, si volen fer qualsevol tràmit, qualsevol registre, qualsevol consulta, han de cridar primer per telèfon a l'Ajuntament. Vos passaran en la persona en funció del que vostè vulguin saber i vos donaran la cita prèvia. Això es mantindrà mentre aquesta situació de Covid no millori. Malgrat això, vull insistir en el fet de que la concentració de coronavirus en el poble ha baixat. Seguirem treballant. Moltes gràcies.